Hem de parlar de la trama de Viladecans, Mario Ruiz, perquè molta gent és la que ens ha dit que som els únics que ho hem denunciat amb valentia. L'altre dia ens ho explicava Luis de Val, deia que li era igual que el denunciessin i que de fet estava desitjant l'exdirectiu del Barça que la Porta i companyia li posessin una demanda perquè ell tenia totes les proves que el que havia publicat era cert. Al Triangle heu anat més enllà encara, no? No, a veure, nosaltres hem recollit el guant que ens va llançar en aquest programa el Luis de Val. El Luis de Val va denunciar la compra dels terrenys de Viladecans que estaven tassats per una empresa amb 1,4 milions d'euros i que el Barça es va comprar per 18, que això va generar una comissió de 3 milions d'euros i que hi ha un despatx d'advocats que ha cobrat 120.000 euros per fer el paperant de minuta. Tu deies que si al final es demostrés que aquest despatx tenia res a veure amb la Porta seria un escàndol que encara no se sap. No ho sé, no ho sabem. Però s'investigarà. Què hem fet nosaltres? Escolta, agafar el guant que ens va llançar Luis de Val. Hem anat al registre mercantil i hem pogut comprovar 3 coses molt importants. La primera, mirant la memòria de l'empresa d'Ibave, es pot comprovar i existeix que es va pagar una comissió de 3 milions d'euros, amb la qual cosa el senyor Laporta, el senyor de Val, no menteix. Segon, 6 mesos després d'aquesta operació del Barça, es va vendre parcel·les adjacents a aquests terrenys a 11 euros al metre quadrat, com deia el senyor de Val. Senyor Laporta, el senyor de Val tampoc menteix amb això. I tercer, i molt important, el Barça va emetre un comunicat en el que deia que desconeixia i que no havia negociat mai amb Dibave S.A. perquè ells deien que només treballàvem amb golf de Viladecans. Nosaltres hem pogut comprovar al registre mercantil com el 2008 Golf de Viladecans es converteix en Dibave i com el Barça fa un pagament al febrer del 2009 de la part restant que quedava de 9 milions, com denunciava el senyor de Val, i el senyor Joan Oliver, super-mega director general, que cobra 900.000 euros a l'any, fan aquest pagament. Recordem també que... Són 3 coses que va denunciar el senyor de Val que nosaltres, des del Triangle, podem dir que són certes. Ara, a partir d'aquí... Que es va pagar una comissió propera al 20% quan en aquestes operacions immobiliàries... Es paga un 3-4%, és que és espectacular. També és demostrable. És espectacular. I també dieu que l'arquitecte, redactor del projecte Barça Park... Està relacionat amb la reclasificació del Mini i la reforma del Mini. També és sospitós. I resumint, per si no vau veure el programa de la setmana passada, el que aquí explicàvem és que per uns terrenys valorats feia uns mesos amb 1,5 milions d'euros, el Barça va pagar 18.000 euros quan no es podia construir gairebé res. Aquesta és una operació que en plena època de crisi econòmica i immobiliària es podia haver tancat perfectament amb 2,8-3 milions d'euros. No amb 18, eh? No amb 18. No, senyor Benedito, si vostè, com a precandidat, algun dia arribés a ser president del Barça, aixecaria les catifes de veritat? És a dir, aquestes coses les explicaria al soci? I si hi ha quelcom denunciable, ho diria? Sí, jo la segona setmana de mandat del Joan Laporta, la segona setmana, ja me'n dono compte que la presidència no anirà segurament com 7 anys de relació amb ell previs a la seva elecció, doncs permetien pensar-hi, no? Ja me'n dono compte. I me'n dono compte i dic aquella segona setmana perquè és aquell dia que hi ha una reunió a l'Avenida Pales, concretament, entre el Joan Gaspar i el Joan Laporta. I sembla que a partir d'aquell dia es decideix fer una política respecte a la transparència diferent. S'havia venut durant tota la campanya que s'aixecaria les catifes, que s'explicarien coses, no s'ha explicat mai res. Per la part que em toca a mi, no la campanya, no, durant 7 anys, des de l'any 97, que ho estàvem dient. Des de l'elefant blau, sí. I inclús abans, diria. No, a mi em sembla que aquest exercici de transparència és obligat. És obligat. No només pel que fa, diguem-ne, a aquestes operacions, que jo desconec, Mario, no sé exactament el detall d'aquesta operació, però i tant, i tant. I de fet aquests és un... Transparència que arribaria a l'època anterior, fins i tot, si calgués? No, transparència és transparència. És que a mi em sembla que al soci se li ha de poder explicar, a més diria que amb naturalitat, qualsevol informació que refereixi al Barça. Quin és el problema? No només de... Y si no hi ha res també dir-ho, ojo, ¿eh? Si no hi ha res dir-ho també. Agustí, la decisión que toma de presentarse es precisamente por esto, por estas cosas que tú ves en el giro, que no te gustan desde dentro y que crees que van en contra de todo lo que habías luchado. Jo durant aquests anys, torno a dir, jo he estat al club 5 anys i 9 mesos, no em vull descomptar. I hem tingut episodis on no he estat jo d'acord. I en algunes situacions realment que et posen a prova. Et posen a prova per una persona que, com jo, em tinc per una persona de compromís. M'hi tinc, oi? Amb el tema del Barça i amb altres aspectes de la meva vida. I realment m'han posat a prova alguns episodis, és evident, alguns públics, Albert, i altres que no són tan públics. No, a mi em fa plegar una altra cosa. El cas Uzbekistan. El que s'ha conegut com el cas Uzbekistan. A mi em fa plegar el fet que el conseqüència de... Doncs expliquem-ho, perquè volem conèixer el senyor Benedito també. Però des de dins no tenies força per forçar? És a dir, si tu creies que s'havien d'aixecar les catifes, estant a dins no tenies... Jo la força que puc tenir dintre, jo ja entenc que des de fora, potser jo amb la porta, doncs hi he estat quasi 13 anys, no? Amb ell i amb altra gent, no?
la força acaba... No sé, com que de fora no sabem com funcionava dins, Acaba en el moment que li expliques el que penses, ell et diu el que fa, i aquí s'ha acabat. I davant d'això, dues opcions. Vostè creu que a la porta... Plenes i te'n vas, o fas aquella reflexió d'implicació, de que hi ha molta gent, que som molta gent amb la que coneixes, complicitats, les teves àrees de feina, i segueixes en aquell projecte. Quants anys fa que coneix la porta, vostè? No, jo el vaig conèixer l'any 96. L'any 96? 1996, i junts vam fer la campanya de les eleccions de l'any 97. Per tant, el coneix prou. El coneix abans de president, durant i després. Diria que sí. Creu vostè, com jo vaig publicar en un article al diari Esport, que li va agafar el complex Calígula o el complex Napoleó? És a dir, aquella espècie d'aura que agafen alguns dictadors, entre cometes, quan tothom els dona la raó i ningú s'atreveix a discutir. Més aviat Neró, no? O Neró. Que acabarà incendiant el Barça, també. Nosaltres, que aquells anys que van des de l'any 96 fins l'any 2003 havíem criticat, i amb duresa, crec, amb contundència, altres presidències del Barça, d'això en feien bandera. I he de dir que el president Laporta, en alguns aspectes, ha estat molt per sota del president Núñez. Més presidencialista que Núñez? Perquè la seva campanya es basava en obrir el club, un club plural, on hi haguessin diferents veus. Finalment no ha acceptat cap altra veu que no fos la seva? Jo t'ho contesto, tot i que tinc, òbviament... Perquè vostè va plegar, per alguna cosa seria, no? Sí, jo tinc més interès de parlar de futur, no? Però com no t'he de contestar... A la Porta segurament n'ha fet moltes, i a mi durant aquests anys me n'han explicat moltes, gent que em venia i que em deia que si la Porta, que si l'altre. Llavors a tothom sempre li demanava jo l'indici, la prova, i sempre havia tingut nos. Jo amb la Porta no hi he estat de cara a moltes coses i he aguantat el club, però n'hi ha una que em fa plegar. Hi ha un nivell d'assumptes que és que no estic disposat a tenir i és el que em dèiem abans. Pactar amb Uzbekistan, un país que està... A mi em sembla que el Joan Laporta, com a president del Barça, mentre s'està negociant amb un client del club i estem negociant una transacció econòmica, en aquest cas un pagament de 5 milions d'euros a canvi de 2 partits amistosos, jo crec que alhora, al mateix temps, simultàniament, no pot fer amb el mateix client un acord mitjan el qual ell guanya 4 milions d'euros. Em sembla que no és correcte, que pot portar confusió, que està fora de lloc, que un president del Barça no pot fer-ho, i és per això perquè jo no estic d'acord que el president del Barça faci negocis a nivell personal amb clients del club. No em sembla bé, i entenc que hi ha altra gent que s'hi aproxima de manera diferent amb això. De fet, molts han seguit, i en fi, jo he parlat amb gent que no ho troba tan greu, que a mi m'ho va semblar, i com m'ho va semblar, això sí que és la línia de medir que jo tinc, i per tant, com jo amb ell no el puc fer plegar, que jo crec que és el que ell tenia que haver fet, tinc la llibertat de marxar i me'n vaig, i marxo, ja està. I per anar a presentar. Jo crec que podríem obrir un torn de preguntes cap al senyor Benedito, que és el primer precandidat, perquè aquí constantment anirem parlant amb precandidats del Barça i amb gent, conforme es vagin apropant les eleccions, doncs volem conèixer els programes de cadascú. M'agradaria que cadascú de vosaltres li fes una pregunta. Jo, Albert, li demanaria si per eliminar totes aquestes dubtes seria bo que de la mateixa manera que un candidat ha de presentar, té que avalar si guanya, no? Si seria bo que presentés la seva situació patrimonial personal quan arriba al club i quan marxa del club. A mi em sembla que tot exercici de transparència sempre serà poc. Aquest i d'altres. També et dic que això tampoc garanteix gaire cosa. Però a mi ho pot ajudar. Tots vivim en el món que vivim i tots sabem com funcionen les coses i al món financer internacional sabem com van. No sé si m'explico. Però tot el que sigui exercicis de transparència a mi em sembla positiu, sense límit, el que convingui. Alfredo. ¿Eres partidario de que todos avalen? ¿Te parece justo que gente que está en la actual Junta no tenga que avalar? Bueno, aquí hi ha juristes que ens acompanyen, jo ho he mirat també i, en fi, jo em sembla que és un tema que la llei segurament de l'any, no em vull equivocar, em sembla que és la reforma del 99, no deixa prou clara exactament quina és la definició exacta que s'entén per continuisme i això doncs dona lloc a possibles interpretacions. Jo, en principi, em sembla coherent, em sembla lògic, tampoc no ho vull pronunciar, que tant en Ferrer com en Godall, si s'acaben presentant, no hagin d'avilar. A mi em sembla que se'ls pot donar aquesta consideració, crec, però sé que hi ha interpretacions diverses, no ho sé. Toni, vols preguntar alguna cosa? No, sobre això vull fer un comentari, perquè és cert que la llei diu que el president, és a dir, qui lideri la candidatura que guanyi les eleccions, si ha format part de la junta directiva sortint, no s'ha d'avalar, però el que sí que tothom ha de tenir molt clar és que el principi de continuisme, per una raó de definició, desapareix si la pròpia candidatura, la pròpia junta directiva queda dividida en dos. O sigui, no pot ser igual de continuista una com l'altra quan són dues opcions.